Repsol presenta Bon dia Tarragona amb Ricard Lahoz. Hola, què tal? Bon dia i bona ràdio. Benvingudes i benvinguts a la sintonia de Ràdio Ciutat de Tarragona en aquest matí de dimecres 2 d'octubre. Segon dia del tall ferroviari i del pla alternatiu de transport. Ahir, sens dubte, va ser la notícia de la jornada i encara ho seguirà sent segur durant les properes setmanes. D'aquesta qüestió i de moltes altres en parlarem durant els propers minuts en aquest programa i en directe amb l'alcalde de Tarragona, Rubén Viñuales. Senyor Viñuales, molt bon dia. Molt bon dia. Una primera valoració, ahir a la feia a peu de carrer, a peu de parada de busos i de trens, una primera valoració d'aquest tall ferroviari del pla alternatiu de transport? Hem d'anar dia a dia. Ahir és innegable que els autobusos van funcionar, és veritat que molts no anaven plens. Crec que ahir molta gent va optar per anar en cotxe i que altres provessin a veure si funcionava, i va haver retards amb els trens. I avui sembla que la situació és pitjor. Avui, pel que m'arriba, la situació és pitjor, hi ha més gent que s'ha animat a utilitzar aquest pla alternatiu i avui sembla que no és tan bona la situació, per això ja vam dir que... Aniria. És a dir, perdoni, el pla alternatiu dels busos funcionaria prou bé, sí, però els trens el problema és no van, el problema no és el, funcionen. El problema dels trens és que estan arribant en retard, els que van directes, però que triguen més amb el trajecte des de Reus, no? Els que van per Valls, per Camuixons, el problema és que és una via única, si el primer va en retard, tots en cadena, doncs passa això, no? De moment avui sembla que no estan bé. Pel que fa a la ciutat de Tarragona i allò que és competència de l'Ajuntament, sí, creu que caldrà fer alguna millora o algun retoc en els propers dies? Ja vam veure ahir, per exemple, que els autobusos que paraven davant de l'estació de tren, clar, els que està reservat és la zona per EMT, no? Per l'Empresa Municipal de Transports. El que van fer és ja dir que paressin els d'EMT més enrere, no? I els del pla aquest alternatiu, doncs, que poguessin parar just davant, no? En temes de mobilitat, Avinguda Roma bé. És veritat que Avinguda Roma és provisional, ja saben que estem acabant l'intercanviador de Battestini, que ni fet a propòsit, la veritat, per unes setmanes no coincideix la seva finalització. El que ens diuen els tècnics és que cap al 14, ja saben això de les dates, no? Però cap a mitjans d'aquest mes estarà acabat i això també ens donarà molt més aire, no? És una zona que serà especialitzada, no? per autobusos. Però el que depèn de nosaltres, doncs, bueno, bé, i a veure també els problemes de mobilitat, no? Que ens pot generar sobretot a part baixa, que de moment sembla que s'estan subsanant, però em preocupa això, no? Que la gent, doncs, que ja se sabia que trigaria més en arribar, però que no pot ser assumible certes durades. I com a alcalde demanarà algun tipus de responsabilitat a Renfe, a la Generalitat, a l'Estat, a qui sigui? A qui calgui, absolutament sí. Però quina responsabilitat o què pot demanar l'Ajuntament, no un alcalde? En aquest cas, els alcaldes, el que hem de fer és ser l'altaveu i el portaveu, si em permets, de les reclamacions de la ciutadania a les altres administracions que tenen competències, no? En aquest cas, amb Renfe i amb el propi Ministeri, no? I així ho estem en contacte permanent amb el president de Renfe, amb el senyor Raúl Blanco i també amb el senyor Antonio Carmona, que és el director de Rodalies. Ells tenen una predisposició claríssima. Mai s'ha fet un pla alternatiu tan car. Estem parlant de 30 milions d'euros, 150 informadors, autobusos, han portat conductors des de l'estranger, però sí, és una UTE, no?, que s'ha presentat d'autobusos. És ingent, no? Sí, això està clar, però després, en la pràctica, els trens no van a l'hora. Aquest és el problema, no? Que clar, que la gent està farta ja d'excuses i és veritat que s'està invertint moltíssim, eh? I això és innegable, també, en ferrocarril. S'estan construint, per exemple, els vagons d'alta capacitat, que són de dues plantes, que s'estan fabricant a Catalunya, a part, i això ja està fabricant, però clar, la gent el que necessita són solucions ja, perquè ha d'anar a treballar, ja ha de tornar a casa seva, no? I això és el que estem reclamant, i ara veurem avui també, com et deia abans, Ricard, anem dia a dia, anem a veure avui com evoluciona, parlarem de nou amb president de Renfe i amb director de Rodalies, a veure exactament quins són els punts negres i què hem de fer i què proposen ells també, no?, que són els responsables. I per tancar aquesta notícia o aquestes preguntes relacionades amb una de les notícies destacades de la setmana i, de fet, de l'any, del 2024, algun missatge que l'alcalde vulgui expressar a la ciutadania de Tarragona que s'ha de desplaçar a diari o pràcticament a diari a Barcelona? Paciència? És l'únic que pot recomanar? No és just només demanar-los paciència, no? És innegable que la paciència caldrà. Són 5 mesos d'obres
que són necessàries, però el que sí li puc dir a la ciutadania és que estaré atent i estaré fiscalitzant i estaré exigint, sigui a qui sigui, les millores necessàries perquè no hagin de sofrir, no hagin de patir el trasbals més gran del que és el mínim indispensable, si em permets, no? Fruit d'aquestes obres. Així que això sí que els puc assegurar, que ho exigiré, sigui qui sigui. Doncs aquest tall ferroviari, que com dèiem és una de les notícies destacades de la setmana, coincideix d'alguna manera simbòlicament amb l'inici del nou curs polític. Parlem d'altres qüestions perquè, en fi, d'entrada el que té el govern de la ciutat encapçalat per l'alcalde Viñuales és la negociació de les taxes i els impostos i també dels pressupostos municipals de cara al 2025. Així d'entrada, li pregunto, taxes, hi haurà increment d'algunes taxes i impostos municipals de cara a l'any que ve? No, congelació. Cap ni un? Cap. Ni un. Congelació. I els pressupostos, com vol el govern que siguin aquests pressupostos? Portem molt de temps treballant els pressupostos. Ja sap la gent que ens agrada fer les coses amb temps, igual que l'any passat, no?, que es van poder aprovar al novembre. La nostra intenció era intentar tenir-ho per l'octubre, perquè això ens dona molt marge, perquè l'1 de gener estan en vigor i això permet doncs, planificar i gestionar bé, no? És veritat que estem en negociacions amb els nostres socis prioritaris, no?, que són els que ja ens van aprovar els comptes l'any passat, que és Junts i en Comú Podem. Ells estan fent les seves peticions, s'estan estudiant totes, d'encabir-ho. També estem amb el tema del tancament de corrent, no? Hi ha una part que és inversió, l'altra part és corrent. La bona notícia és que aquest any no tenim la situació de l'any passat, que va ser molt, molt dura, i aquest any doncs, ja estem a punt de quadrar, no?, el corrent, que això és importantíssim, i que ens permet això, no?, també fer congelació. I d'inversió doncs, també estem negociant, òbviament, amb aquests grups. Negociem amb tothom, no?, però és innegable que la nostra voluntat és aprovar els comptes amb Junts i en Comú Podem. Al novembre? L'objectiu és aprovar-los al novembre? Era l'octubre, però jo entenc també que els companys de consistori, no?, dels altres grups també tenen les seves dinàmiques internes i els seus tempos, i jo crec que serà més cap al novembre. Pel 2024, pels pressupostos d'aquest any, vostè va assolir el suport de 20 regidors, dels 27 del plenari, els regidors d'Esquerra Republicana, d'En Comú Podem i de Junts. Esquerra Republicana, d'alguna manera, aquí ja no hi ha negociacions, no? Entenc? No, sí, nosaltres negociem fins al final, però... S'han autoexclòs? Sí, exacte, sí. I aleshores vostè aspira a aprovar els pressupostos amb Junts i en Comú Podem? Sí, sí, sí. I creu que això és factible? Nosaltres... Tenint en compte les diferències ideològiques de les dues formacions? Sí, el que passa és que és un debat més profund aquest, no?, de la teva pregunta, que és uns pressupostos municipals té tanta importància l'espectre ideològic del partit? És a dir, si nosaltres volem arreglar el carrer Unió i el carrer Podaca, això tindrà ideologia, aquest carrer, quan arreglem les voreres? O si volem diners per fer un parc, això tindrà ideologia, aquest parc? No. Nosaltres creiem que al final és pensar en ciutat, no?, en clau de ciutat. I jo crec, sincerament, que tant en Comú Podem com Junts són partits que han demostrat alçada de mires, estima per la ciutat. Esquerra Republicana també ho va demostrar amb l'aprovació de pressupostos l'any passat, i ho dic en privat i en públic, que estem molt agraïts i que moltes coses que s'estan veient i que es podran veure a la ciutat són gràcies també al seu vot favorable d'Esquerra, i ens encantaria que poguessin també votar favorablement, però com m'has dit tu de manera molt encertada, s'han autoexclòs. Intentarem de totes maneres continuar i perseverar. Alguns dels socis d'aquests pressupostos del 2024 li han retret a vostè i a l'equip de govern que no ha complert l'acordat en el 2020 per a aquests pressupostos actuals. Sí, bueno, el problema és... I que això pot ser una dificultat, sí, per negociar, sí, els pressupostos de l'any que ve. A vegades l'execució també depèn d'altres coses. Per exemple, moltes de les inversions que s'havien de fer eren per un préstec de 14 milions d'euros que ens va arribar cap al juny d'aquest any. Clar, això també enredereix, no?, moltes coses, però també tenim unes comissions sectorials amb cadascun d'aquests dos partits per tal de fer un seguiment de l'execució dels acords de pressupost. S'està avançant amb això també. Vostè n'està satisfet del nivell d'execució d'enguany? Per mi el nivell de satisfacció és el 100%. I això no arribem. Però també és veritat que, li dic, ens va arribar els diners per fer les coses, ens van arribar quan quedaven només 6 mesos d'any, no?, i encara estem a l'octubre. Però hi ha moltes coses que estan encetades, que estan començades, que estan tramitades, i això també ho saben els companys de Junts i en Comú Podem, així que jo espero i desitjo que puguin veure que no ha estat
una manca de voluntat o una manca de diligència, sinó tot el contrari, no? Que hi ha moments doncs no pots fer més, però que tot això continuarà i serà una realitat. Això és la maquinària administrativa que no acaba de funcionar? El motor de l'Ajuntament funciona lent? Funciona... L'administració en general és lenta i quan parles amb companys de qualsevol part d'Espanya o fins i tot d'altres companys a nivell europeu, tot se diu el mateix, no? que és lent. El que és innegable és que s'està accelerant la maquinària de l'administració tarragonina. Ho hem pogut veure en coses molt, molt flagrants, no? Com per exemple el tema dels camps de futbol. No? Era impensable que en tan poc de temps es pogués fer una cosa com aquesta, no? Pues s'ha pogut fer i com d'altres. No? Així que anem millorant. Tenim la mancança encara dels terminis de la concessió de llicències, que això també és una cosa que vam demanar un estudi intern, i tenim ja aquest estudi, i hem detectat com podem millorar l'eficiència en els terminis de les llicències, que és una de les coses eternes d'aquesta ciutat, però jo crec que la maquinària està anant bé, però que cas ens van arribar els diners, parlo d'inversions ara, senyor López, ens van arribar al juny. Llavors, clar, amb això és impossible, no?, que es pugui fer tot amb aquesta realitat, però torno a dir, es veuran, i aquest 2025 serà un any d'una transformació de Tarragona molt important i la gent estarà, jo crec, satisfeta. Això sona un eslògan una mica electoral. En què vol dir que hi haurà una transformació important en el 2025? Doncs que tenim... Com ho baixem, això, al terreny de joc del carrer? Hi ha moments en la gestió municipal que és molt cert el que dius de... Són parole. En aquest cas no. En aquest cas estem parlant que són prop d'uns 20 milions d'euros de fons Next Generation i 9 milions d'euros de fons propis. Només parlo de fons ara Next Generation, que la immensa majoria, prop d'un 80%, s'han d'executar a 31 de desembre de 2025. És a dir, no és una quimera o no és un judici de valor, és una realitat impepinable, no? Que el 31 de desembre del 25 moltes d'aquestes obres hauran d'estar acabades. I això és des de la reutilització del riu Francolí, al Fòrum de la Colònia, que serà una transformació de tot aquell entorn meravellosa, tantes d'altres. Hem posat ja la primera pedra dels 192 habitatges de lloguer social al PP10, que això també ha estat ja una realitat, s'està construint. Veurem tot el PP10 també com s'està desenvolupant, també amb el centre, no?, comercial. Tindrem, per exemple, tota la Nacional 340 i també la carretera que passa per davant del tanatori, etc., que també tot això s'humanitzarà. Tindrem l'annex al pont de l'Avinguda Roma. Ara començarem un pla d'asfaltat que ha d'asfaltar de nou des d'Avinguda Andorra, però també Avinguda Roma, etc. És a dir, hi ha moltíssimes, no?, actuacions, les quals doncs, el que implica és això, o per exemple també una altra que serà molt visual, que és el tema de la plataforma del Miracle. Imagini's, no?, com també això pot canviar façana. I tot això el 2025? Hi ha moltíssimes coses que sí. I tindrem capacitat per fer-ho? Sí. Quan dic tindrem, sí. Vull dir, com a ciutat i com a ajuntament, es podrà fer tot això? Sí, de fet, això és... O sigui, l'execució en si és la punta de l'iceberg, només, no? Tota la feina important ja s'està fent aquí. Per exemple, nosaltres, i ho coordino jo en primera persona, tots els fons europeus, som unes reunions on tenim a tots els actors implicats en l'execució d'algun tipus de fons Next Generation i ho fiscalitzem amb un Excel, però setmana per setmana, i li diria quasi bé dia per dia, no? Així que sí, podem ser més que optimistes i que la gent pugui gaudir-ho. Per tancar el bloc de pressupostos, ja hem parlat que vostè té com a prioritat aprovar-los amb Junts i amb en Comú Podem, compta, però, amb dos regidors del grup Mix que venen de les files de Vox? És que nosaltres... Vostè està negociant els pressupostos amb ells? Nosaltres parlem amb tothom els pressupostos, però una cosa és negociar, l'altra cosa és explicar. A mi el que no m'assemblaria correcte és, m'agradi o no una formació política, ha tingut uns vots i té representació i legitimació per estar en el plenari de l'Ajuntament de Tarragona. Jo no sóc ningú per ocultar informació. Jo, si li haig d'explicar quins són els pressupostos que nosaltres volem aprovar, li expliquem a tothom. Explicar, sí, però negociar, li pregunto? Nosaltres li expliquem. Negociar, li torno a dir, per nosaltres aquelles demandes que entenem que hem de ser permeables i que hem de modular la nostra idea inicial,
És amb en Comú Podem i en Junts. S'estan negociant els pressupostos? S'està negociant una ampliació del govern de la ciutat? Jo, el tema de l'ampliació del govern és un tema que crec des de la primera setmana potser de ser alcalde ho vaig dir. A mi m'agradaria ampliar-ho amb Junts i en Comú Podem. I estem igual que la primera setmana del mandat? O pitjor. Per què estàvem pitjor? Sí, no, perquè en Comú Podem sembla que està enrocat, no, en aquesta situació, i per mi és una llàstima, perquè jo crec que tots dos aporten, no, des dels seus diferents àmbits, aporten, no, visions que són positives per la ciutat, però això ja, com li dic, no és una pregunta que m'ha de fer a mi, jo l'he respost mil vegades, és una pregunta que haurien de fer als altres dos grups. Li agradaria, però avui doncs ho veu molt complicat o molt difícil o molt més complicat que fa uns mesos? Bueno, no, potser no ha variat. Jo amb en Comú Podem sí que vaig parlar amb el senyor Carbona i amb el senyor Collado, els hi vaig oferir obertament d'entrar al govern i van declinar, i amb els seus arguments, que jo respecto profundament, i ja està, no? Així que, bueno, és una situació semblant. Un equip de 9 consellers i conselleres es pot mantenir durant 4 anys? Nosaltres, sí, i tant que sí. O sigui, la capacitat de treball que tenen... Bé, mantenir-se ja entenc, sí, que sí, sí, no... però entengui la pregunta. És, sí, a dir, és una... raonable tirar endavant el govern de la ciutat amb aquesta limitació de forces, sí, de persones? Sí, sí. Coneixent individualment cadascuna d'aquestes persones, li podria dir que podríem governar Tarragona i Nova York, si s'ho proposessin, perquè són gent que hi dedica la seva vida sencera, sincerament. És la il·lusió també ajuda molt. La il·lusió i les ganes i l'agraïment de poder tenir una feina com aquesta, que és treballar per millorar Tarragona, això et dona molta força, no? Però és innegable que a mi m'agradaria, ja no pel nombre de mans, sinó també per un concepte filosòfic, no? Nosaltres no hem tret majoria absoluta. Així que la ciutadania ha volgut que fos un plenari plural. I jo crec que el govern també ha de tenir aquesta imatge de pluralitat que ha volgut la pròpia ciutadania, no? I més que per la capacitat que jo crec que poden i més, és per això, no? És per ser més correlativa la representació del govern respecte a la voluntat, no, del poble. Hem començat el programa, hem començat l'entrevista amb l'alcalde de Tarragona parlant del tall ferroviari i de com això afecta a milers de persones. Hi ha una altra gran qüestió que afecta a tota la ciutadania de Tarragona, que és el tema de la brossa i de la neteja. Uh-huh. Alcalde, després d'uns mesos amb moltes notícies, adjudicacions, marxes enrere, marxes endavant, ara mateix, perquè la gent ens entengui i sàpiga realment on som amb uh-huh. el contracte de la brossa. Val. En quin moment ens trobem? Perfecte, doncs ja es va adjudicar inicialment a una empresa. En aquest cas han presentat un recurs judicial una de les empreses que no és l'adjudicatària, on demanava una mesura provisional cautelar de que se suspengués. Ara això s'ha de resoldre pel jutge, suposo que durant aquest mes o el mes que ve. Si aquest jutge diu que no els hi dona aquesta suspensió, tot continua. Llavors nosaltres adjudiquem definitivament a l'empresa, que en aquest cas és Urbacer, i començaria a treballar. Que recordem, va ser la segona concurs. Sí, però que el Tribunal Català de Contractació va considerar d'excloure la primera. Llavors, el que fem per un informe del secretari, interventor, cap de contractació i cap de neteja, el que ens deia era que el que s'havia de fer és excloure, com deia, aquesta resolució a la primera i adjudicar la següent, que era en aquest cas la segona, Urbacer. Per tant, si no hi ha cap contratemps, sí, en un parell de mesos podria entrar, o abans de final d'any podria començar, sí, per a Urbacer? Això seria la situació òptima, que és la que ens diuen en principi que ha de ser. La ciutat, en fi, continua bruta, com segurament... això és una situació que s'allarga des de fa anys. Van passant els anys, sí, perdó que li dic, van passant els governs i els alcaldes, sí, però la sensació de ciutat bruta, sí, es manté en general. Ja, jo sempre dic el mateix, que els primers responsables sempre som nosaltres, som el govern, però que és veritat que estem molt a prop d'això, no? De tenir per fi una nova contracta. És un contracte que ara porta 23 anys, que porten continuïtat de servei més d'un any. Clar, no està actualitzat. Això no té sentit, no?, amb les necessitats, i el nou contracte té mil coses noves que han d'ajudar això. També és veritat que jo no puc parlar malament de l'empresa que està actualment en continuïtat de servei, aquesta Santa Tecla, que és la Santa Tecla més multitudinària de la història de Tarragona, i que
en un dia, per exemple, el dissabte més fort, va haver 50.000 persones al carrer a la vegada, que això no ha passat mai a la història de Tarragona. Escolti, amb els problemes típics de molt ús intensiu de la via pública, doncs no hem tingut queixes de dir, oh, mare meva, quin desastre, no? Per exemple, si hi havia zones d'oci on hi havia hagut el Parc Francolí, jo anava, per exemple, a les 7:30 del matí i ja estaven netejant. No, és a dir, és que segurament en moments puntuals i en grans esdeveniments sí que s'actua correctament i potser el que no t'ha faltat més és el dia a dia, potser. És el dia a dia, sí, no? També és veritat, el carrer brut, sí, els excrements de coloms. El tema, aquí ha tocat vostè la tecla, crec jo. Hi ha un carrer Girona, per exemple. És un carrer on netegem amb aigua. Es neteja. Al matí. Per la tarda està brut d'excrements de colom. No és que estigui brut, és el tema dels coloms. Amb els coloms, que tenim una lluita nosaltres absolutament declarada, amb el porc, és el que ens deia l'informe, que era l'origen, que estava al menjar. Que si hi ha menjar, hi ha coloms, ens van dir. I el menjar està al porc. És una lluita que perdem contínuament, no? Com a ciutat. Però crec que vostè creu que és possible... Home, no ho crec. És que per primera vegada hem tingut reunions només per parlar d'aquest tema amb el porc. El porc ha reconegut que té part de culpa i que actuarà. I ara estem amb totes les mesures que s'han de prendre. És a dir, jo ja sé que costa molt i jo no tinc cap dret a demanar a la gent paciència ni que em cregui, si em permet l'expressió. Però el que sí és innegable són els fets objectius. El port sempre havia negat, ara ja no. I ara el port té voluntat de fer actuacions perquè això pari. És a dir, és un canvi i nosaltres perseverem, perquè això és un dels temes capdals de la sensació, i ho reconec, de brutícia. Una altra qüestió que interessa molt o que preocupa molt a la ciutadania és el tema de la seguretat. A més, aquesta és una responsabilitat que assumeix directament l'alcalde Viñuales. Especialment en els darrers mesos s'ha focalitzat molt l'atenció a la part baixa. Han millorat les coses després del pla que vostès van impulsar fa uns mesos? Tenen aquesta sensació o tenen alguna dada que ho avali o continua sent un tema preocupant? Que ens preocupa, encara ens preocupa. És veritat que no hem patit episodis tan dolents com els que vam viure fa uns mesos, no? Però és innegable que és un tema més profund, no? Perquè pensi que una de les mesures que et diuen sempre per generar més seguretat a un barri que està degradat són actuacions urbanístiques, no? És un carrer nou. Un carrer nou i maco. Estem parlant del carrer Oro. Carrer Oro, sí, uh-huh. Disculpin. No. Carrer nou i maco. I no ha funcionat. Llavors els problemes són més profuns. Són arrels d'altre tipus, no? Vam detectar allò dels supermercats 24 hores. Vam detectar que també carrer Pere Martell, que també tenia certes problemàtiques, hi havia una infraestructura de transport públic molt important, estació d'autobusos, carrer Oro i estació del tren. I amb els Mossos també hem parlat de que l'estació del tren, que és el focus, o la gènesis, no?, que és la seva competència, la seguretat en aquest tipus d'infraestructures, tenir un plus. I nosaltres estem valorant també de tenir alguna presència més permanent o semipermanent en aquella zona. De quina manera? Què estàs dient? Amb una oficina? Amb una comissaria? Amb l'oficina o amb les... tenim les camionetes, no? Com se diu això? Les furgonetes. Exacte. Les furgonetes, disculpi, eh? Les furgonetes que són en presència policial, que són també oficines de denúncies. Sí, detestats. I que això el que pot generar és una sensació també de seguretat per al ciutadà i també un efecte dissuasori. Perquè ja li dic, hi ha cert ambientillo que rodeja l'estació de tren d'autobusos, que és complicat de variar, però que amb mesures com aquesta i que no tinguin espais com els supermercats 24 hores, que sancionem i que ara estem ja amb els expedients incoats per tal de tancar alguns d'ells a les 10 de la nit... Ara li anava a preguntar si això que va anunciar fa uns això mesos... Això està tirant endavant, està tirant endavant. És a dir, tancaran o obligaran alguns supermercats a tancar abans? Tots aquells que tenim acreditat que generen problemes d'ordre públic. Uh-huh. I, per tant, demana més presència dels Mossos a l'estació de trens i diu, o ve a dir, que l'estació de trens i l'estació d'autobusos són les que generen aquestes sensacions d'inseguretat en els carrers del voltant. Generen certs fluxes de persones que és innegable, i ho hem vist amb dades objectives, que no són ni percepcions ni suposicions de la ciutadania, que sí,
que generen certes problemàtiques i per això estem molt decidits a, també a actuar i a demanar col·laboració amb aquells que també tenen responsabilitat. I més enllà d'aquestes dues o dos punts concrets de la ciutat, li preocupa algun augment, l'augment d'alguns fets delictius, d'algun tiroteig, coses sí. que fets que mediàticament sí. Fi, sí. Doncs tenen un fort impacte en la població i això s'ha produït recentment a Tarragona. Va passar a Campclar, és innegable, va ser una casuística molt concreta, de fet ja no però també al carrer Jaume I, per exemple, que va haver-hi un tiroteig. Sí, però el Jaume I va passar al carrer Jaume I com podia haver passat a Reus, com a Cambrils, perquè va ser una persecució d'uns senyors que no són ni de Tarragona, ni que viuen a Tarragona, ni que tenen res a veure amb Tarragona, i que amb la fugida van parar allà. O sigui, és una persona on presumptament l'estaven extorsionant uns senyors, i és un senyor que té un negoci a Salou. O sigui, és a dir, va passar al carrer Jaume I de manera desgraciada, però no és res que tingui relació amb Tarragona ciutat, ni són gent de Tarragona, ni res de Tarragona. O sigui, per la calma i la tranquil·litat de la ciutadania, no? Però és que tu mires les xifres, per exemple, amb l'operació d'AGA, que és una operació de Mossos d'Esquadra, nosaltres hem col·laborat, s'ha vist que nosaltres aquí les xifres que tenim de delictes amb arma blanca són ínfims. No tenim aquest problema, no? I Santa Tecla, que és una de les dades on més possiblement pot haver problemes de seguretat, escolti, podem dir que ha estat meravellós, hem tingut molta seguretat i això ha estat un exercici comú de voluntat, de que això sigui és, i que sigui, òbviament, una ciutat segura, i ho ha estat. Uh-huh. I ho ha estat amb més de 50.000 persones a la vegada al carrer, i m'haurà de permetre que no tots estàvem bevent aigua amb gas. I, escolti, va anar més que bé, i jo vull aprofitar per felicitar Guàrdia Urbana de Tarragona, Mossos d'Esquadra i a tota la resta de cossos i forces de seguretat que han ajudat en això, Protecció Civil, tothom, perquè ha estat unes festes modèliques, modèliques. Ja els agradaria a moltes ciutats tenir la, en tema de seguretat les festes que vam tenir. Vaig acabant, alcalde, parlant d'equipaments, de grans equipaments, una d'aquelles qüestions que arrosseguem des de fa anys, tema Tabacalera, que a més ho porta vostè directament. Com tenim ara mateix el mapa, perquè a més hi ha la novetat dels darrers mesos d'incorporar als equipaments de Tabacalera al Conservatori de Música de la Diputació. Sí, doncs anem bé. Hem signat ja el protocol amb la Diputació de Tarragona per tal de que s'iniciïn les estudis per tal que el Conservatori del carrer Cavallers passi a Tabacalera. És una molt bona notícia per la ciutat i també per tots els usuaris i usuàries del Conservatori, que fa anys i panys que estan esperant una ampliació que és impossible que arribi en aquell espai. Tenim també la Comissió Tripartita amb l'Estat, la Generalitat i nosaltres per la Biblioteca Estatal. Els tècnics del Ministeri ja han vingut a veure a Tabacalera. Els hi agrada, òbviament, que és un edifici meravellós i estem doncs, perfilant a veure en quina part. Demanen fer un equipament digne, és a dir, de milers de metres quadrats, a l'alçada d'una capital com és Tarragona. També tenim EUCES, que això són ja fets consumats, no? Que ha de començar, esperem, el 2026, no? O 2025, el seu curs acadèmic, més de 2026 en aquest cas. Tenim l'ICAC, que també ha fet un projecte bàsic per ho trasllat al magatzem número 6, que està colindant amb Necròpolis, amb Menat, que té tot el sentit, és un projecte molt maco, a part, i on jo doncs, també intentaré ajudar humilment a exigir els diners necessaris pel seu trasllat i que, a més, ens pot alliberar un espai ara mateix a la part alta, que és un local municipal, perquè pugui ser el local dels xiquets de Tarragona, no? Que també tenen, òbviament, unes necessitats que les tenim al pati del Pou. I, a més, tenim l'informe del senyor Miquel Barceló, que presentarem en no massa setmanes, sobre aquest districte tecnològic que ha de tenir potser el seu embrió a Tabacalera i que això també doncs, és una fita interessant. És a dir, Tabacalera ja té bioritmes, ja comença a viure i espero i desitjo que la gent ho pugui gaudir, ho pugui començar a veure ja, que això és una realitat durant aquest mandat. Quan ha parlat del districte tecnològic, i ho dic perquè la gent també ens entengui, estem parlant de l'actual polígon industrial Francolí. Exacte, és el que va ser. Però com que ha dit que Tabacalera serà un embrió, què vol dir? És a dir, sempre el que et diuen aquestes... És tot un mundillo, això. Jo m'hauran de permetre que a vegades jo el que dic és per referència, jo no sé de quan ho veus. Què vol dir amb lligar Tabacalera amb el futur districte que ara ocupa les naus industrials del polígon? Igual que el 22 arroba, no? No va néixer tot de cop, sempre hi ha un embrió, no? El que diuen és que l'espai que ja existeix i que ha de ser l'embrió i que ha de tenir instal·lades, no?, empreses d'aquest tipus, és Tabacalera. Per què? Perquè és
el salt després a l'altra banda del riu on està CLH, i que això depèn d'un trasllat, que és una aposta molt, molt important que tenim, del trasllat de CLH a Laboral, Laboral als terrenys que tenim entre Camp Clar i Bonavista, i d'aquesta manera nosaltres poder també urbanitzar tot aquell entorn, però que sigui l'altra pota, no?, del districte tecnològic. Però el naixement, l'embrió, la gènesis de tot això ha de ser Tabacalera. Molt bé, queda més clar. Ja que ha citat l'antiga CLH, alguna novetat d'aquestes negociacions, bueno, que seran difícils i complicades? Són complicades perquè estan demanant més diners dels que creiem sincerament que els hi toca. I, clar, i bueno, pues que han d'entrar en raó. Ells no poden, el seu negoci necessita sortir d'allà. Ho necessita. I la volumetria que ells volen per als diners que reclamen és inassumible. Ni per Manhattan. I no ho permetrem. És així de fàcil. No ho permetrem. Així doncs, si ells necessiten marxar a aquell lloc, és un lloc meravellós per ells, pel seu negoci, i a nosaltres ens va meravellós perquè traiem la Laboral del lloc on està, que crec que no sigui l'idoni, i el podem portar a un lloc que és molt més idoni, doncs perfecte, però home, que calm, no? Tots hem de fer concessions, no anem a màxims. Quan un ho vol tot, sol acabar en res. Així que espero i desitjo que avanci. I acabo ja. Ara sí, l'entrevista, ja que parlàvem d'equipaments, de grans equipaments com a Tabacalera, tenim altres projectes en marxa o en estudi per executar pròximament i que són competència de la Generalitat. Algunes obres ja estan en marxa, l'ampliació de Joan 23, però tenim el projecte del Fòrum Judicial, el de la Ciutat de Repòs i Vacances, i no té previst entrevistar-se amb el president de la Generalitat, sí, Salvador Illa? Sí, la setmana que ve. Setmana que ve? Setmana que ve? Setmana que ve, sí, sí, sí. I de què parlaran? Uf, tinc una llista que s'ha de reservar al matí, el president. I em pot avançar alguna d'aquestes qüestions, per exemple? Vostè ha tocat qüestions. Qüestions com el tramvia, que no hem parlat i és un tema important. Li preocupa? És a dir, ho dic per l'expressió que ha fet, perquè el tramvia teòricament és un projecte que va en marxa, però no sé si li preocupa. Em preocupa que la fase 2 no ha d'esperar a que acabi la fase 1. Sí, això ja ens ho va dir fa mesos. I això no s'ha avançat. Això demanaré. Jo amb la consellera Paneque ja he quedat i he parlat d'això, que és la responsable. I ho veu, de fet, ho comparteix. Comparteix que la fase 2 és una part essencial de la vertebració d'aquesta àrea metropolitana i que fins i tot és la columna vertebral, no? Mai millor dit de tot això. Pensin, uniria Tarragona-Reus a Europort, i a part amb la fase 1. És a dir, podria vostè pujar molt a prop de casa seva una parada i arribar fins a Cambrils, si vol, no? Així que miri quina virtut. Però bueno, tema de tramvia, el tema de l'àrea metropolitana, també és un tema que parlarem amb el president. El tema del finançament en si del nostre patrimoni. Nosaltres som l'única ciutat conjunt patrimoni de la humanitat i creiem que la figura d'un consorci és una figura homologable a la que té Mèrida o d'altres, no? I jo crec que és un camí, i molts altres temes, no?, que tenim aquí a la ciutat, o un estudi de qualitat de l'aire pagat per la Generalitat. En fi, ens donaria part molt més l'entrevista, però hem d'acabar perquè ja hem compartit més de mitja hora amb l'alcalde de Tarragona per repassar alguns dels aspectes de l'actualitat tarragonina. Alcalde Rubén Viñuales, moltes gràcies per compartir aquesta estona amb els nostres oients i que vagi molt bé. Fins la propera. Gràcies a tu, Ricard. Com aquest matí de dimecres, l'alcalde Rubén Viñuales en directe al Bon Dia Tarragona. I recordem que aquest dijous parlarem del concurs de Castells de Tarragona. Ens acompanyarà el director del concurs, Xavier González, i també el responsable del dispositiu sanitari, el doctor Manel González, que és el cap de Medicina Esportiva de la Xarxa Sanitària Santa Tecla. Això serà aquest dijous al Bon Dia Tarragona.